No passaran! Parem aquesta bogeria, però què estàs fent, Pitu? Com? Però què passa? Qui m'estàs netejant al directe? Que estic fent un especial de Halloween, hòstia! Hola, Pitu, bona nit. Ah, coi, si és el Gandalf el blanc. Bueno, més aviat Gandalf el marró, que té pinta de donar-li massa a la pipa i segur que fa anys que no es dutxa. Què passa, Gandalf? Què vols, Gandalf? Que no veus que estàs molestant a la meva audiència, Gandalf? Que estic en rigorós directe, home! Gandalf! Què vols? A veure, digues, saluda aquí tothom. Què passa? Què vols? Bona nit a tots i a totes. És que, perdoneu, però és que tinc un missatge molt important. Escolta, Pitu, què fas disfressat de goblin? Que no sóc un goblin, que sóc un vampiro, que et falla la vista ja que estàs molt vell, Gandalf, tio. Però caram, què més dona si goblins, vampirs o orcos? Que al final tots són ben bé el mateix. És que som a Catalunya i aquí celebrem la Kastañada, home, que això del Halloween és americà. No és americà, és anglès. Els americans s'ho van copiar perquè mola molt. Com que anglès? Però és igual. Però és que no tens cap interès per la teva cultura, Pitu. Hauries d'estar, doncs, què sé jo, torrant castanyes o cuinant panellets en directe, que són coses típiques d'aquí. Però tu calla, vell moniato, que això de la castanyada és un rotllo, home. Que la gent es compra els panellets al Mercadona i tiramilles, tio. El Halloween sí que és una festa de veritat, Gandalf. Ens disfressem, fem sustos a la gent pel carrer, mengem ganxitos, budells i cervells. Això sí que mola i no la merda de les castanyes. Que estàs passat de moda, home! Espavila, Gandalf! Però quines animalades estàs dient, que no et sents, Pitu? Ja és ben bé que aquest jovent d'avui dia no respecten res, tu, si és que tot el dia enganxats a les maquinetes i al Twitter i aquestes coses modernes i no els importa res. Però tu calla, torturador, que fas anar caminant al Frodo a Mordor quan el podries haver portat volant amb moixó, l'animal. Abusa, hobbits! Però què t'empadolles tu ara, nino diabòlic? Jo he vingut aquí a parlar de la Castanyada i... A veure, vols sortir del meu directe ja? Que estem jugant als Sims psicòpates, tio. Us ajunteu a la vora del foc i correu les castanyes. Que marxis. Ja m'has fet enfadar, coi de nino del diable. No em deixes més remei. Nen! Escolta, nen! Hosti, com es deia aquest que ja em falla el cap, renoi? Draghi? Frigo? Ah, no, calla, Frodo, hòstia. Frodo, nen! Vine, que tinc una missió per tu. Vine, Frodo, escolta. Porta'm el telèfon verd. Sí, ho has sentit bé. No tenim més remei. L'hem de trucar. No hi ha temps per explicacions. Et necessitem. Els catalans hem de salvar la tradició de Tots Sants. Encara hi som a temps. Ajuda'ns, comandant. Ets la nostra última esperança. Al canal del Pitu. Ara! Comandant Castanya, a punt per entrar en combat. Visió castanya, activat. Puny de panellet, a punt. Escut moniato, fora. Llestos per atacar. Som-hi! Comandant Castanya, superhéroe català. No soportaré. Això és tradicional. Volen les carbasses, bruixes i esquelets. Avui és dia de castanyes, moscardí i panellet. Hòstia puta, que friki! I us pensàveu que jo era estrany, envoltat de gent directe, perquè passo de Tots Sants. Però que no sap qui és el Pitu, i ara entraré en combats. Li rebentaré la closca a aquest moniato socarrima. Pituhype, plàstic al poder. Pituhype.
Retira't, rendeix-te, ja no hi tens res a fer. Et fotré una castanya que no t'aguantaràs dret. Això del Halloween és un invent americà. Aquí fem la castanyada i qui no vulgui morirà. Flipa, col·lega, et penses que em fas por? T'estovaré la closca com si fossis un pinyó. Els panellets em bafen, fan pujar el colesterol. Jo te'l baixo a base d'hòsties i et rebento en la foscor. Pituhype, pitxer català. Pituhype, també tinc YouTube. Pituhype, no em coneix ni Déu perquè ho faig en català. ¡Viva España! ¡Viva el rey! ¡Viva el orden y la ley!